capdavall, tots són illes i presons i el món recorda el quadrat militar i carcerari. Tirades inacabables d'edificis i patis al mig. Una palmera escallolida i reixes per tot. Foucault aquí esdevindria un paio qualsevol, o més que un paio, un gitano. No pas un d'aquells idealitzats de garrotini, garrotani, bla bla bla, sinó un altre ben diferent. Un d'aquells que pesquen el que poden sense el pescaïlla. Nen, aquest món no és una broma. I ara què et passa? Et veig capcot entre aquests carrers lineals. No eres un poeta urbà i contemporani? O bé modern, trencant el fil admès? Surs de l'ou o ets més vell que la rinc, que la tinya? T'acolloniràs ara per quatre camells i un munt de patis foscos? Per la noia sense futur que camina al costat d'un pare xuclat per tots els mals? O pels nanos que juguen sense samarreta, com si fossin a les faveles de Rocinha? Pura epífora, sentimentalisme de quiosc. Nano, necessites prendre un cardo 12. L'ampolla ja l'hem vista, ben a l'abast, a prop d'on paren els mercetes traficants. Ja,